Terrassa ha instal·lat un piano al vestíbul de l'Hospital Universitari i el posa a disposició de pacients, familiars i professionals sanitaris. L'acció s'emmarca en el programa Toca la vida i es fa amb motiu del Dia Europeu de la Música, avui, 21 de juny. Bona nit. 6 espectacles generals, 4 familiars i 3 propostes de joves. És l'oferta de la temporada d'arts escèniques per a la propera tardor. D'octubre a desembre es podran veure al Principal i a l'Alegria figures com Núria Espert, Pere Arquilloé o Vicky Peña. Entre les novetats, descomptes per a menors de 25 anys i servei de canguratge. 240 minyons i minyones viatjaran als Balcans a principis de juliol per actuar-hi. La colla Malva col·labora amb la delegació de la Generalitat a l'est d'Europa per commemorar els 30 anys de solidaritat i cooperació catalana amb les víctimes de la Guerra de Bòsnia. La música pot millorar la salut i l'experiència dels pacients ingressats. Coincidint amb el Dia Europeu de la Música, Mútua Terrassa ha instal·lat un piano al vestíbul de l'Hospital Universitari. És la primera acció del programa Toca la vida. Mútua de Terrassa instal·la un piano al vestíbul del centre sanitari que permetrà al públic tocar-lo en dues franges horàries de migdia i vespre. Toca la vida és un programa musical que Mútua de Terrassa impulsa entre els seus usuaris per millorar la salut i l'experiència amb la música com a fil conductor. Un piano al vestíbul de l'Hospital Universitari es posa a disposició del públic per amenitzar l'entrada i la sortida del centre. Farem una programació per acostar la música a diferents àrees de l'entitat i avui li donem el tret de sortida, però pensem desplegar aquest Toca la vida, no? Aquest projecte, portant la música a diferents àrees, no? Al sociosanitari, als hospitals de dia, bueno, estem treballant en el programa. Aquesta és la primera acció del programa Toca la vida, impulsada per la Comissió d'Humanització de l'entitat i que contempla d'altres iniciatives de caire musical que es posaran en marxa en els pròxims anys. El Pla d'Humanització de Mútua s'estructura en línies estratègiques i plans d'actuació per humanitzar l'assistència sanitària i convertir-la en un model més amable per als usuaris. Com ja saben, avui és el Dia Europeu de la Música. L'Ateneu Terrassenc ho ha volgut celebrar amb un concert gratuït a l'aire lliure. És el que ha tingut lloc aquest matí al carrer Portal Nou, al costat de la residència Vapor Gran. Hi han participat Ingrid Cusidó al piano, Meritxell Cusidó a la flauta i el tenor Sergi Carballo. Cada solstici d'estiu, la Unió Europea celebra una jornada per promoure l'intercanvi cultural entre els pobles. Es tracta de promocionar la música, convidant aficionats i professionals a sortir al carrer per interpretar peces del seu repertori. En aquest cas, els que les han gaudit han estat els usuaris de la residència. L'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa vol preservar la memòria documental d'Anna Forns, una pionera de la teràpia ocupacional. Aquesta terrassenca de 94 anys va documentar tota la seva feina. Al setembre es podria presentar públicament el seu arxiu. L'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa conservarà el llegat d'Anna Forns, terrassenca i pionera de la teràpia ocupacional a Catalunya. Forns, de 94 anys i recentment guardonada amb la medalla Josep Trueta de la Generalitat, ha donat al centre la documentació de tota una vida dedicada a la teràpia ocupacional. En aquest arxiu hi ha tant publicacions mèdiques de valor històric com testimonis de la feina de Forns. L'agrenca també va ser pionera en documentar tot el que feia,
com demostra una col·lecció de 384 diapositives dels anys 60 i 70 que l'EUIT ha començat a digitalitzar. Tenemos 384 diapositivas que estamos digitalizando porque ya documentaba todo lo que hacía. Se ven muchas ayudas técnicas, ¿sí? Por lo que ahora se llama productos de apoyo, pero muchas ayudas técnicas, bueno, y se van viendo las diferentes momentos que lleva trabajando y cosas que iba creando. Y es un lujo porque en los años 60 y 70 la gente no documentaba, ella fue, también para mí fue una pionera en eso, ¿no? Que tuvo la visión de documentar tot el que hacía. Des del centre compten acabar el procés de digitalització al setembre i presentar llavors públicament l'arxiu d'Anna Forns. El Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència de Terrassa ha celebrat aquest dimarts a la tarda el plenari de cloenda del curs 2022-2023. El Consell és un òrgan participatiu integrat per uns 130 nois i noies d'entre 10 i 14 anys escollits democràticament. Els consellers i conselleres han presentat el resultat de les seves trobades. Els temes han estat escollits pels mateixos membres del Consell a les seves escoles. La majoria han abordat les discriminacions, les addiccions o la pressió estètica de les xarxes socials. L'Associació Esportiva Mitja Marató busca més recursos per fer créixer les curses en participació i en projecció internacional. Els responsables treballen per aconseguir dos nous patrocinadors de nivell superior. Som-hi, noies! Incrementar les inscripcions i les aportacions per patrocini i disminuir les despeses per tal de seguir oferint una prova de primer ordre i de màxima qualitat. És el full de ruta que s'ha marcat la nova junta directiva de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa de cara a les principals curses. La primera d'elles serà la novena Fanny Sallés del 8 d'octubre, que mantindrà la seva vessant popular i familiar amb l'objectiu d'augmentar en unes 300 persones la seva participació. Però gran part dels esforços se centraran a la 24a Mitja Marató Internacional de Terrassa i 18a Sant i Centelles del 28 de gener. Els seus responsables volen seguir potenciant internacionalment la prova de 21 quilòmetres i que la de 5 torni a ser Campionat de Catalunya Absolut de la Distància. L'objectiu és incrementar les inscripcions de totes dues en un 25%, les aportacions per patrocini en un 30% i reduir els costos en un 15%. És per això que s'està treballant en aconseguir dos patrocinadors més de nivell superior per potenciar el finançament extern i així rebaixar el cost per corredor, que actualment supera els 46 euros. Actualment, un 52% dels recursos econòmics de l'estructura de la mitja els generen els patrocinadors, un 40% provenen de les inscripcions a les curses i un 8% prové de la subvenció de l'Ajuntament. Per disminuir les despeses, la propera gala de presentació de la mitja es farà en un espai més reduït, amb una capacitat per unes 100 persones aproximadament. La Masia Freixa és l'escenari que es baralla per donar a conèixer les novetats de la cursa. I en Corfal, el Vallparadís jugarà al setembre la primera fase de la Champions League. Però aquest mateix diumenge i dilluns aquest esport serà protagonista a Terrassa. S'enfrontaran les seleccions catalanes absoluta i sub-21 a les de Polònia. El Vallparadís disputarà a Lisboa o a Cardiff la primera fase de la Champions League, la màxima competició continental de corfbol a nivell de clubs. Així ho ha confirmat la Federació Internacional de Corfbol, que properament farà un sorteig per decidir els dos grups. La primera ronda tindrà lloc del 21 al 24 de setembre. En el bombo hi entraran el segon i tercer de la Lliga Portuguesa, turca, francesa i hongaresa, així com els campions de competicions amb menys tradició en aquest esport, com l'escocesa, l'eslovaca, la galesa i el tercer classificat de la Lliga Anglesa. El Vallparadís participarà com a tercer classificat de la Lliga Catalana, mentre que el campió i subcampió, Barcelona i Platja d'Aro, disputaran directament la segona ronda. Aquesta s'ha programat per a finals de novembre a la ciutat polonesa de Marki.
El corfbol, però, serà protagonista aquest diumenge i dilluns a Terrassa. Les seleccions catalanes absolutes i sub-21 es veuran les cares amb les de Polònia al pavelló municipal de Sant Llorenç. Aquests dos partits oficials de preparació pel Mundial Absolut del proper mes d'octubre a Taipei i per l'Europeu Sub-21 del juliol a la República Txeca s'emmarca dins de la tercera Setmana Catalana de l'Esport, organitzada per la UFEC i la Secretaria General de l'Esport. L'exgimnasta Natàlia García Timofeva ha impartit una classe magistral de stretching en un concessionari de cotxes. Ha estat aquest dimarts a la tarda a Movento, Sarsa, Volkswagen. L'stretching és una tècnica que treballa l'elasticitat, preveu lesions i millora la postura. García va competir amb la selecció espanyola de gimnàstica rítmica durant 15 anys. Ha estat 6 vegades campiona d'Espanya i finalista en campionats europeus i mundials. Actualment és entrenadora internacional de gimnàstica artística i també de stretching. La nova temporada d'Arts Escèniques porta a Terrassa 13 espectacles. D'octubre a desembre es podran veure al principal i a l'alegria figures com Núria Espert, Pere Arquilloé o Vicky Peña. Entre les novetats, descomptes per a menors de 25 anys i servei de canguratge. Altres mons és l'eix conductor de la programació municipal d'arts escèniques per la propera tardor a Terrassa. D'octubre a desembre, la nova temporada inclourà espectacles per a totes les franges d'edat i portarà a la ciutat grans figures de l'escena teatral amb una forta presència terrassenca, tot plegat amb una clara intencionalitat d'analitzar els temps actuals. Sobre l'escenari del Teatre Principal i l'Alegria destacaran els noms de Núria Espert, Pere Arquilloé, Mercè Arànega i Vicky Peña. En l'autoria i la direcció, Oriol Brogi, Mario Gas, Jordi Galceran, Sergi Belbel i Miquel Gorris. A les ja anunciades, Fins Roy i el monòleg El cos més bonic que s'haurà trobat mai en aquest lloc, s'afegeixen l'assaig Instruccions per fer-se feixista, la faula Els ulls de l'etern germà i el gran drama La isla de l'aire. El caramel de la temporada serà l'excessiva comèdia negra de la calòrica Els ocells. Aquesta programació d'aquest segon semestre veureu doncs, que agafa totes les franges familiars, públic jove, públic adult, és molt intergeneracional, molt divers en tot, en la proposta, en l'estètica. I el principal i l'alegria, com sempre, doncs, seran els on passaran doncs, grans figures de l'escena del país. La temporada es completa amb 4 espectacles familiars per a un públic dels 0 als 10 anys, plenament contemporània, immersiva i experiencial, amb Miranius, Raba, Un tros de pa i Univers. També forma part de la programació un cicle comissariat per joves amb diverses propostes i llenguatges artístics durant 3 divendres i amb sessió de DJ. De moment es coneix el primer títol, El gegant del Pi. Entre les novetats, els descomptes al 50% s'amplien a les persones menors de 25 anys i un servei de canguratge gratuït a tots els espectacles per ajudar a conciliar la vida familiar. S'adreça a famílies amb infants de fins a 12 anys i cal sol·licitar-lo 72 hores abans. A més, s'amplia el servei d'audiodescripció i subtítols a totes les funcions i s'estrena la col·laboració amb el col·lectiu Xàtiga, que estarà a totes les sessions donant esqueixos al públic assistent per fer un món més verd. Els Minyons actuaran als Balcans a principis de juliol. La Colla Malva col·labora amb la delegació de la Generalitat a l'est d'Europa per commemorar els 30 anys de solidaritat i cooperació catalana amb les víctimes de la Guerra de Bòsnia. El 7 de juliol, Minyons de Terrassa inicia un viatge de 5 dies als Balcans. La colla actuarà a Croàcia i a Bòsnia-Herzegovina. Per primera vegada, els habitants d'aquesta zona de l'est d'Europa podran veure en directe una actuació castellera. D'aquesta manera, Catalunya commemora 30 anys de cooperació amb les víctimes de la Guerra dels Balcans. Una forma de fer de la cultura una bona carta de presentació del país.
Nosaltres, com diem, de fer una sortida cultural, transmetre els valors castellers més enllà del fet dels valors castellers o de la cultura catalana i de Terrassa més enllà de la nostra ciutat. La cultura és una de les millors ambaixadores. Una de les característiques més pròpies de la nostra cultura, com són els castells, doncs no s'havien presentat mai als Balcans. Als Balcans hi viatgen 240 membres de la colla que faran una primera actuació dissabte al peu de les muralles de Dubrovnik. La pròxima parada seran dues actuacions a Sarajevo, l'una a la plaça de Barcelona i l'altra davant el Tribunal Penal de l'antiga Iugoslàvia en record de la matança de Srebrenica. Els Minyons estan pendents de fer un darrer homenatge casteller a Mostar. Tot i que els objectius castellers no són el més destacat del viatge, els Malves plantegen fer castells de 8 i de 9. I no deixem els Minyons perquè celebren aquest diumenge a partir de les 6 de la tarda una festa infantil per a tota la canalla a la plaça Vella i a partir de 7:45 la colla afrontarà una actuació a la mateixa plaça, un assaig general de cara a la festa major. Els Malves arriben en bona forma i no descarten cap estructura per l'actuació de diumenge de festa major. Començar a preparar ja les primeres estructures de castells de nou bàsics que ja hem fet el 3 de nou 4 vegades, vam estrenar el 4 de nou que vam carregat, però bueno, començar a assajar ja gammes extra de cara a festa major, per tant començar el primer dels grans assajos de cara a festa major. Per festa major aprofitem que són els primers dies que omplim el pati, que aquí som molta gent, si som gent està clar que assajarem els castells de 10, si arriben o no potser és encara molt just. Nosaltres hi treballarem, sobretot començarem a treballar el 2 de nou, la primera estructura amb manilles, a veure si per festa major ens en sortim. Nosaltres ja començar a treballar de cara ja als grans castells i començar a posar els fonaments dels que els Minyons diem els pepinos dels castells. El Centre d'Educació Musical de Terrassa ha posat punt final al curs amb un concert al Teatre Alegria. Els alumnes de l'Escola de Música i del Grau Professional Conservatori han demostrat el que han après en els darrers mesos. Els més petits han interpretat bandes sonores clàssiques de la història del cinema, com les de Parc Juràssic i Pirates del Carib. El SEM es va fundar el 1980 com una escola de música privada. Ara es converteix en cooperativa i es trasllada a l'Escola Auró el curs vinent. L'actuació del grup O Revival, la banda de tribut als Creedence, va tancar diumenge la festa major de Can Boada del Pi. Formava part de la desena edició del programa de concerts Artistes de Barrio. Entre divendres i diumenge, Can Boada del Pi ha celebrat una vintena d'activitats culturals, musicals, infantils i gastronòmiques. La cultura popular ha tingut el seu moment especial amb l'estrena del Drac Nerbon, la nova figura de la colla de dracs i bruixes de Can Boada. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva atenció, que acabin de passar una bona nit i fins demà.